de la Ley del Régimen Electoral General y de conformidad con los artículos correspondientes del Reglamento de Organización y Funcionamiento de las Entidades Locales, la Junta Electoral de Zona nos ha remitido el acta de proclamación de los concejales electos. El objeto de la presente sesión es la constitución de la nueva corporación del municipio de Beniarjó, de conformidad con las elecciones que tuvieron lugar el pasado 28 de mayo de 2023. El procedimiento de constitución de la nueva corporación, de conformidad con la legislación electoral vigente, requiere una serie de actuaciones. En primer lugar, se constituye la mesa de edad, que está formada por el regidor o regidores de mayor o menor edad. Luego, lo que se hace es la acreditación del regidor electo mediante la exhibición de la credencial expedida por la Junta Electoral de Zona y el DNI. Luego, el juramento promesa del regidor electo y la elección del alcalde. Seguidamente, procedemos a constituir la mesa de edad, que estará formada por la persona de mayor edad y la de menor edad, el regidor electo. Por lo tanto, llamo a Concha Germán Yace y Noelia Espinosa Borrás para que suban aquí y asumirá la presidencia de la mesa la persona de mayor edad. Bon dia. Es declara oberta la sessió per a la Constitució de l'Ajuntament de Beniarjó. A continuació prendrà la paraula la senyora secretària per anar cridant de forma individualitzada a cada regidora o regidor electe a l'efecte d'acreditar la seva personalitat. Els regidors nomenats aniran pujant d'un en un a l'estrada i acreditaran la seva personalitat mitjançant l'exhibició del DNI davant d'aquesta mesa d'edat, que té en el seu poder les certificacions enviades per la Junta Electoral de Zona. Els regidors aniran prenent seient en els escons destinats a aquest efecte. Eva Maria Linares Martínez. Óscar Emilio Barres Magrané. Fernando Sellens Fuster. Borja Ruiz Samateu. Edmundo Hernández Tuáñez. Mar Estruch Morán. Joan Josep Morán Morán. Comprobar el número de asistentes, existe quórum suficiente para que quede válidamente constituida la presente sesión constitutiva de la Corporación Municipal. Una vegada comprovades les credencials de totes i tots, els regidors i regidores electes,
si existeix algun regidor o regidora a qui afecta alguna de les causes d'incompatibilitat previstes en la LOREC, en els seus articles 177 i 178 o una altra legislació concordant que ho manifeste en aquest moment. Comentar que por parte de los regidores electos han formulado la correspondiente declaración de bienes y actividades, así como la declaración de causas de posibles incompatibilidades con carácter previo a esta sesión constitutiva. Seguidament va procedir-se a la formulació del juramento promesa d'acatament de la Constitució legalment exigit, per la qual cosa es demana que per la secretària es procedisca a cridar a cadascun i cadascuna de senyors regidors i regidores electes a l'efecte de que procedisquen a prestar el corresponent jurament o promesa. Eva María Linares Martínez. Promet, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Beniarjó, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a les normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Óscar Emilio Barres Magamed. Promet, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Beniarjó, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià, com a les normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Fernando Sellens Bustet. Promet, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Beniarjó, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià, com a les normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Borja Ruiz Samadell. Per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Beniarjó, amb lleialtat al rei i guardar i fer-nos la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a les normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Edmundo Hernández Juárez. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Beniarjó con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución y el Estatuto de Autonomía Valenciano, como las normas fundamentales del Estado y nuestro ordenamiento jurídico. Marc Estruch Morán. Promet, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Beniarjó. I perquè així ho mana la llei, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a les normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Josep Morán Morán. Promet, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Beniarjó, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Noelia Espinosa Borràs. Júlia, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions de càrrec de regidor de l'Ajuntament de Beniarjó, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià, com a les normes fonamentals de l'Estat i el nostre ordenament jurídic. Concepción Germán Yace. Sí.
consciència i el meu honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Vilanova, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a les normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic. Queda constituït l'Ajuntament de Beniarjó. A continuació es procedirà a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa, per la qual cosa la secretària té la paraula per explicar el procediment d'elecció. El procedimiento de elección está previsto en el artículo 196 de la Ley Orgánica de Régimen Electoral General y es el siguiente. Pueden ser candidatos todos los concejales que encabecen sus correspondientes listas. Si alguno de ellos obtiene la mayoría de votos de los concejales, es proclamado electo. Y si ninguno de ellos obtiene dicha mayoría, es proclamado alcalde, el concejal, alcalde o alcaldesa, el concejal que encabece la lista que haya obtenido el mayor número de votos en las pasadas elecciones del 28 de mayo. Y en caso de empate, se resolverá por sorteo. ¿Quins o quines regidores que encapçalen les corresponents llistes presenten candidatura? Si no hi ha cap manifestació en altre sentit, queden proclamades les candidatures següents. Eva Maria Llinares Martínez, del PSOE. Borja Ruiz Sant Mateu, del PP. Marc Estruc Morant, de Compromís. A continuació, per presidència, i com ha ocorregut en les darreres últimes legislatures, es proposa el sistema de votació ordinària de mà alçada. Seguidamente se procede a la votación. ¿Votos a favor de Eva María Llinares Martínez? ¿Votos a favor de Borja Ruiz San Mateu? ¿Votos a favor de Marc Estruch Morán? Realitzar l'escrutini, el resultat és el següent. Vots a favor d'Eva Maria Llinares Martínez, 4. Vots a favor de Borja Ruiz Sant Mateu, 3. Vots a favor de Marc Estruc Morant, 2. No hi ha abstencions. Sí. No havent obtès cap candidat o candidat a la majoria absoluta dels vots emesos, queda proclamada alcaldessa Eva Maria Llinares Martínez per ser la regidora que encapçala la llista que ha obtès major nombre de vots en les corresponents eleccions municipals. Accepta vostè el càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de Beniarjó? Sí, accepte. Jureu o prometeu per la vostra consciència i el seu honor complir fielment les obligacions del càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de Beniarjó en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia Valencià com a normes fonamentals de l'Estat i del nostre ordenament jurídic? Sí, promet. Aleshores, pot vostè passar a ocupar la presidència. Thank you.
Bon dia a totes i a tots. Dóna la paraula a Marc Estruig del grup Compromís. Moltes gràcies. Seré breu. Bon dia a totes i a tots. Llavors vull prendre la paraula per donar les gràcies, primer que res, a tota la gent que ha depositat la seva confiança en el nostre projecte. Nosaltres, com a regidors d'aquest Ajuntament de Compromís, tenim la intenció de treballar de valent, confrontant models polítics i prioritats amb el govern local que va a formar-se. Som conscients de la situació en què queda la distribució de regidors en l'actual corporació, però no ha de ser excusa per no fer-nos escoltar i participar del lloc que ens otorga el resultat de les urnes del passat 28 de maig, l'oposició. Farem una oposició constructiva i lleal, però no serà una carta en blanc. Haurem de negociar moltes coses, com hem fet la passada legislatura, i estarem al costat del govern amb tot allò que creguem que siga bo per venir jo. Però també ens tindrem enfront en tot allò que veiem que no siga el més propici i beneficiós per al nostre municipi i la seva gent. Aquesta gent que volem que sigui el centre de la política municipal i per això treballarem. No em queda més que felicitar els regidors que ens deixem aquesta nova legislatura i especialment el nou regidor del PP, que comença una tasca nova per a ell en aquest Ajuntament. I com no, felicitar-lo a vostè, donar-li l'enhorabona per la seva nova elecció com a alcalde. Espero que durant aquests 4 anys les persones que avui formem la nova corporació municipal de l'Ajuntament de Beniarjó siguem capaços de donar esforços cap a un mateix interès que no ha de ser altre que Beniarjó. Moltes gràcies. Populars. Senyora alcaldessa, senyors regidors, senyora secretària, veïnes i veïns de Beniarjó, bon dia a tots. Primer que res, donar l'enhorabona al grup socialista per aquesta nova alcaldia. Des del Partit Popular dir-los que, igual que fa 4 anys, les nostres portes sempre estaran obertes per a tot allò que es faci falta i ajudar sempre per al poble de Beniarjó. Des de l'oposició treballarem tot per venir al jo, aportant idees i recolzant totes aquelles que, malgrat siguin d'altres partits, però que siguin bones per venir al jo. Des de l'apurament de l'oposició farem una oposició amb plena dedicació, gran treball i sobretot en benefici de venir al jo. Ja per acabar, m'agradaria anomenar un proverbi i dedicar-lo a aquesta corporació que avui comença a treballar dur per als pròxims 4 anys de venir al jo. Diu així: grans arbres cauen quan la tormenta rugix, mentre que l'herba es dobla tot el camí a la terra sobrevivent. Moltes gràcies i bon dia a tots. Molt bon dia, membres de la corporació, secretària, veïns i veïnes, amics i companys, molt bon dia i benvinguts. Cada 4 anys, des del 3 d'abril de 1979, celebrem el solemne ple de Constitució de l'Ajuntament. Des de fa 44 anys, aquest acte marca una nova etapa en la vida de tots els pobles. Algun s'incorpora com a nou regidor electe i per a la resta és la revàlida de les nostres funcions. En tot cas, felicitats a tots vostès. Ser regidor o regidora d'un ajuntament és de ben segur una de les tasques més gratificants que es pot fer en política, perquè es manifesta en el contacte amb la ciutadania, amb els seus problemes i necessitats, però també amb les seues il·lusions i els seus somnis. Fer política municipal enganxa i marca al llarg de tota la vida, encara que hi ha una gran diferència entre la política que es fa municipal en els ajuntaments i la política és una política de carrer i la política que es fa als parlaments i als despatxos. Este és un acte solemne perquè certifica el que el poble de Beniarjó va decidir en les urnes el passat diumenge 28 de maig. Per això vull començar agraint a totes les persones que van depositar la seva confiança en la nostra candidatura i en el nostre projecte, fent que el Partit Socialista de Beniarjó fora la força més votada. Agrair als companys i companyes que ens han acompanyat i donar suport. Sempre esteu ahí i sé que continuareu fent-ho.
tots i tots vosaltres, perquè sense vosaltres ni podria ni voldria ser alcaldessa. Gràcies a la meva família i amics. Estos anys no han sigut fàcils de portar, però amb vosaltres, al meu costat, sóc més forta i més humana. I estic preparada per afrontar 4 anys més. Als alcaldes, regidors i regidores que ens han precedit, vull mostrar-los el nostre reconeixement per la seva tasca durant els anys que han estat en l'Ajuntament. I no voldria acabar els agraïments sense anomenar al personal i treballadors de l'Ajuntament de Beniarjó, representats d'alguna manera en aquest acte per Isabel, la nostra secretària. Persones, la majoria, compromeses en el poble i en la seva feina. La seva ajuda i el seu saber fer han sigut fonamentals perquè en la passada legislatura, a pesar de tots els problemes que hem tingut, s'hagin tirat endavant moltíssims projectes i molta feina que no es veu. Gràcies a tots i cada un de vosaltres. I com no, vull fer especial menció a Juan Ramon Canet, secretari d'aquest ajuntament durant molts anys i ara ja jubilat. Persona compromesa amb el seu treball i amb este poble, i al que tots i cadascú dels que hem passat per ací com a alcalde, alcaldessa, regidor o regidora, li deguem i li agraïm la seva dedicació i consells. Per favor, un aplaudiment. Venim d'un mandat molt complicat. Pandèmia, guerra d'Ucrània, inflació... Però les institucions hem estat al costat de les persones, des de l'Ajuntament, la Diputació, la Generalitat i el Govern d'Espanya. Estos 4 anys els nostres objectius han sigut l'educació i la cultura, l'ocupació, la protecció als nostres majors i als nostres menuts, els serveis socials i les polítiques inclusives, la joventut i l'esport, la preservació del medi ambient i la lluita contra el canvi climàtic, el benestar animal, la igualtat entre homes i dones i la protecció contra la violència masclista. Tot això s'ha aconseguit amb l'ajuda i inversió d'un govern del Botànic que, sense mirar el color polític de ningú ajuntament, ha contribuït en les seues polítiques progressistes a dur a terme aquests projectes. Volem continuar aquesta legislatura amb els mateixos objectius, perquè són els que posen en primer lloc a les persones. Però com tots sabem, a la Generalitat Valenciana en breu haurà un canvi de govern i passarem d'un govern progressista a un govern més conservador, que de moment pareix que no creu ni en la violència masclista, ni en el canvi climàtic, ni en la memòria històrica. Esperem que la inversió en sanitat, educació i benestar social no el consideren una despesa superflua. Així tot, no deixaré passar l'ocasió per a demanar al pròxim govern valencià del Partit Popular i Vox les inversions necessàries per a poder desenvolupar les nostres polítiques municipals i els nostres projectes, com hem pogut fer fins ara. I de la mateixa manera demane als membres del Partit Popular que es dirigisquen al seu partit que estarà governant en la Generalitat per a que aposten per Beniarjó i per a la seva gent. Em dirigisc al grup popular i vull donar-li les gràcies per les seues paraules. Com hem fet aquests 4 anys, els oferim diàleg i mà estesa per a plegar acords. Amb voluntat sabem que tot és possible. En nom de les persones que s'han votat, tenen l'obligació de portar la seva veu a l'Ajuntament. Esperem una oposició lleial i constructiva, tant dura i crítica com consideren en cada cas, però sempre expressada dins de la correcció i el respecte institucional que tots nosaltres i sobretot les persones de Beniarjó es mereixen. Des del respecte personal i institucional, vostè es trobarà amb nosaltres diàleg constant, però sense respecte només obtindran la correcció institucional que es deveu. Res més. Em dirigeix al grup Compromís. Moltes gràcies per les seues paraules en el seu discurs. Tal com deia vostè, fa 4 anys, avui no ha sigut possible un acord de govern entre vostès i el nostre grup.
un acord que haguera permet tindre un govern progressista en majoria. Però tal com li vaig dir fa uns dies, el meu despatx sempre estarà obert per a crear nexes d'unió entre els dos partits. També sé, com bé ha dit vostè, que treballaran fent una oposició responsable i constructiva, com han fet en esta última legislatura. Igual que li he dit al grup popular, els oferim diàleg i mà estesa per a plegar acords que milloren el benestar dels veïns i veïnes de Mollacho. Regidors i regidora del grup socialista, així estem de nou com el primer dia, en ganes de seguir treballant pel nostre poble amb il·lusió, honor i orgull. Gràcies per estos 4 anys i gràcies per tornar a confiar en mi. Òscar, Fernando. És el millor poble per a viure, per a criar els nostres fills i per a educar-los, per a passejar i disfrutar de la vida, per a riure amb les persones que estimem, per a conviure. Este és, per a alguns, el poble dels nostres avantpassats i per a totes i tots, el poble que construïm dia a dia per a tindre un futur millor. Soc i seré l'alcaldessa per a tots els veïns i veïnes de Beniarjó i governaré com sé fer-ho, amb orgull pel poble que represente i amb responsabilitat, proximitat i, el més important, treball i humilitat. I no puc deixar passar les paraules d'Estellers. Assumiràs la veu d'un poble i serà veu del teu poble. I seràs per a sempre poble. Moltes gràcies.